encantat de poder-ho fer, primer de tot, i de saludar-vos a tots. L'altre fill, el Roger, ja està a dalt, perquè tenia que estar ell a dalt de Sant Jeroni per recitar-los també un tros de poesia de mossèn Cinto Verdaguer. Ho fem amb tot l'esforç i amb tot el gust possible per intentar solucionar o almenys aliviar la situació d'aquests paresos tan injustament col·locats. Bueno, em toca llegir-vos una nota que ens ha enviat l'Oriol i m'ha tocat a mi com a pare i a més orgullós de poder-ho fer perquè soc veí d'aquí, d'aquest roquisser de Montserrat, que tinc la sort de poder-lo veure cada dia. Bueno, cada dia que no fa boira, però aquí va. Un dels nostres grans literats, en Joan Maragall, va llegar-nos aquestes paraules referents a Montserrat. El Montserrat és el miracle català. És allò nostre que no té igual i que sembla fora de les lleis de la natura. I així és el Montserrat, que de lluny us semblarà de vegades un núvol blavós de retalls fantàstics. I segons per on us hi acosteu, s'avança cap enfora com un castell de gegants amb centenars de torres, que així qui sou al seu peu s'aixeca eixamplant-se i llançant cap al cel ses agulles embalades per la boira que corre com un foc d'encens entremig d'elles. I llavors el Montserrat, més que tota altra cosa, és un altar, és un temple. Un altar, un temple. Fixeu-vos què va dir el Pere. La geologia havia volgut predestinar aquest indret per esdevenir un dels centres espirituals del nostre país. Avui dia, després de 1000 anys de vida religiosa imbricada amb la nostra història civil, és el més important de tots ells. Els catalans, que hem experimentat en aquesta muntanya l'èxtasis del sublim que el filòsof prussià Immanuel Kant es va dedicar a teoritzar i que després els artistes romàntics van replicar en els seus quadres més importants. Mars embravides, ruïnes vençudes per la força de la natura i muntanyes escarpades, la petitesa de l'ésser humà i la immensitat d'allò que ho sobrepassa. Des de Lledoners estant, Montserrat es fa molt present i reprenent les paraules d'en Maragall, és entre un núvol blavós de retalls fantàstics i un castell de gegants. Em venen a la memòria les pujades a Sant Jeroni, el cim més alt de la muntanya, i les seves vistes des dels Pirineus fins al Mediterrani, les bones estones passades amb la gent estimada i els moments de recés i de reflexió. Punt.